Bé, avui estem a final de legislatura, hem fet una mica de balanç d'aquests 4 anys i llavors doncs bé, una mica la idea seria ressaltar primer que l'Institut Català del Suro és una entitat molt important pel sector del suro, lògicament, però també per les comarques gironines, o per algunes de les comarques gironines. En segon lloc, l'Institut Català del Suro és una institució molt important, com deia, i al mateix temps molt particular, molt peculiar, perquè fa moltes coses a la vegada, fa recerca, fa innovació, fa formació, fa promoció, fa sensibilització sobre la importància del suro, fa de lobby, col·labora amb altres organitzacions com Retecorc, l'organització de municipis, o com CELIEX, l'organització europea, a fer totes aquestes funcions, i per tant és important que prenguem consciència tots plegats insisteixo, de la seva importància i de la seva particularitat, perquè el sector i per tant la indústria de la comarca pugui ser més potent, doncs si es pogués incrementar seria ideal, tot i que estem en un moment complicat financerament i de les finances públiques, però el seu increment seria ideal. Però jo penso que tant com el seu increment seria important, com deia abans, que s'establís una continuïtat, una claretat que aquest finançament estarà establert, no s'haurà de negociar any a any, com s'ha fet en el passat i també en aquests anys, sinó que penso que s'hauria de passar a un estadi superior de tenir un finançament estable com a mínim per una legislatura. Això donaria més estabilitat i més força a l'Institut perquè pogués créixer i fer més coses i millor pel món del suro. Hi ha un discurs que és el més important que nosaltres treballarem en els propers anys, que és el tema de la sostenibilitat. I per tant nosaltres tenim un avantatge enorme amb això, perquè tenim una aportació de CO2 negativa. O sigui, el nostre producte en la seva elaboració, en el seu cicle de vida, que l'hem estudiat, en el seu cicle de vida té una aportació final negativa de CO2 a l'atmosfera, i això és un discurs que serà el discurs important que es barallarà en el món empresarial i en el món de la societat civil en els propers anys. Països més avançats del món ja estan demanant què fan les empreses, proveïdors o clients de països més avançats ja demanen què fan les empreses per al medi ambient. I nosaltres, independentment del que puguin fer les empreses, hi ha un producte que és la base o el paradigma de la sostenibilitat. Hem dit que 12 bilions, un 70% aproximadament, de les ampolles ara van amb suro, i abans eren moltes més, i en qüestió de 10 anys s'ha anat perdent aquesta quota de mercat, repartida proporcionalment. Ara diríem que el mercat del tap de vi, del tap de plàstic i el de tap de rosca estan 50-50, i que ara sembla que el tap de plàstic està perdent quota de mercat, l'altre s'ha estabilitzat, i que estem en un moment, diríem, que a nivell de quota de mercat s'ha estabilitzat, gràcies també, crec, a una campanya que hi ha a nivell internacional, que es diu Intercorc, que ha sigut promoguda i finançada sobretot en gran part pel govern portuguès, però també han intervingut empreses de tots aquests països que hi ha indústria surera, i aquí sí que jo crec que ha ajudat molt, sobretot en països on la balança no estava tan clara a través d'un tipus de tapament o un altre, i crec que tots estem fent una tasca conjunta. És difícil veure quin impacte té cada acció en concret, però crec que tothom té una estratègia clara, que és aturar aquesta pèrdua de mercat. Crec que ho estem aconseguint, i sí que sabem puntualment d'algunes bodegues sí que han fet el canvi a diferents països i que realment ara s'estan replantejant tota la seva política d'envasos, de proveïdors, i estan apostant pel suro.